¿Mirando a cámara o no? Vaig escollir CaixaBank per la carrera professional que dona a joves estudiants que surten recentment de la universitat. Però el que més important és saber que tens un lloc en el futur i que no has d'estar canviant de feina cada 2x3 si realment t'agrada. Es tracta d'un treball molt innovador i molt comercial. Però al cap i a la fi estem aquí per aprendre, ja sigui dels clients o de les persones que tenim al voltant, i el més important, sobretot, de crear valor. Cada dia és diferent. Si t'agrada treballar amb persones i tens vocació de servei, treballar a CaixaBank és la millor elecció. Justament perquè és una feina molt dinàmica i trobaràs sempre nous reptes i moltíssimes oportunitats per aprendre coses noves. Si vols una empresa que aposti per tu des del primer dia i per la teva carrera professional, vine a treballar amb nosaltres a CaixaBank. Ja.